Pot saber què fas? M'entreno per guanyar la caminada solidària de la Creu Roja. Però veus que no lliga. El què? Caminada, solidària i guanyar. És que també es pot fer corrent i vull arribar a primera. Per què? Donen patates d'Olot al final. Això sí que m'interessa. És dura? No, és tova i porta carn per dins. Vull dir la marxa. Ah, què va? Són 8 quilòmetres de pla per Santa Pau i a més es veuen gorgs. Interessant. Fa un any que no camino, però per una patata m'ho puc permetre. Va, apunta't. La Dolors també vindrà. La que ha tingut bessons. Sí, és que també es pot fer en família. Oh, quin pal. Jo ja m'he apuntat. Patates n'hi ha per tothom o només pels friquis que correu? Per tothom. I quin dia és? El 7 de novembre a les 9. El seu diumenge, oi? Quan val? Escolta, sembla que fotem un anunci. Deixes entrenar? És veritat. Tu, si això t'interessa, posa't els quecs i apunta't a la Creu Roja. És que ho volen tot mastegat. I l'únic que mastegarem seran les patates. Doncs ja ho sabeu, 7 de novembre teniu una cita amb la marxa solidària de la Creu Roja aquest any a Santa Pau i aquesta és l'anunci, la crida que em fa des de les xarxes socials aquests dies l'Anna Umatell. En volem parlar també a la finestra i ho farem saludant el secretari de l'entitat a la comarca, Marta Socarrats, benvinguda. Hola. I a la coordinadora també, Laia Vilanova, una vegada més, com estàs? Hola, gràcies. Primer de tot, recuperem aquesta marxa solidària, la recupereu, i amb aquest caràcter itinerant que ha tingut en els últims anys, aquesta vegada Santa Pau, per què? Sí, bueno, potser aquest, l'explico jo. Mira, doncs, aquesta marxa va començar que sortia des de la Creu Roja i fèiem un itinerari pels voltants d'Olot. I la nostra Creu Roja és l'assemblea de la Garrotxa, i després vam pensar, doncs, potser ens hauríem de començar a obrir els diferents pobles que tenim aquí de la comarca. I va ser quan vam començar a fer una marxa a la Vall de Bianya, fa 2 anys la vam fer a les Preses, i aquest any que l'hem pogut recuperar, doncs la fem a Santa Pau. Per on passa? Perquè l'Anna en un minut ens ha explicat moltíssimes coses, ha donat la pista dels gorgs, però exactament quina serà la ruta de la marxa aquest any? Sí, és una ruta que és com una alternativa a la ruta marcada d'itinerània, que hi ha la ruta dels 7 gorgs, i hem buscat doncs, camins una mica alternatius, i així no es van a tots els 7 gorgs, sinó se'n passa, em sembla que són a 3, i és una ruta circular, molt paisatgística, amb diferents tipus de terreny, hi ha un trosset de pista, hi ha un trosset de caminet, vull dir que és fàcil de fer i molt agradable, no? La gent no s'avorrirà, no és aquelles marxes que tot és recte o que tot és el mateix paisatge, vull dir que pot agradar molt. Mm-hmm. Aquest any el lema que heu triat és aquest Caminem junts per pal·liar els efectes socials de la pandèmia. Amb tota aquesta feina que esteu fent, sobretot darrerament, per ajudar aquests col·lectius, exactament on aniran els diners que recolliu a través de les inscripcions? Sí, precisament aniran a la campanya de Creu Roja Respon, que és la campanya que es va obrir ja fa ara un any i mig, quan va començar la pandèmia, i que s'ha anat adaptant. És una campanya molt, molt àmplia, perquè el que busca és adaptar-se a les necessitats que crea la pandèmia, les necessitats socials, no? I aquí vam començar fent coses molt bàsiques, com portar alimentació a domicili quan tothom estava confinat, quan la gent gran recomanava que no sortissin. Després, amb tots els confinaments, gent que no tenia xarxa social i que no podia desplaçar-se al supermercat perquè l'havien confinat, doncs li portàvem kits d'alimentació, també en infants que no podien anar a l'escola, kits d'oci, kits de material escolar i tot aquest tipus de coses, no? Vam estar fent repartiment de mascaretes, vam estar fent repartiment, donant consells al carrer, bueno, infinitat de coses. Ara ja tot això ha anat com passant una mica i ara estem en el punt en què hi ha molta gent que s'ha vist afectada, que la seva feina, el lloc de treball s'ha destruït directament o que no han recuperat el 100% o que estan en aquestes situacions econòmiques més precàries, no? Aleshores, estem fent ajudes, suports en temes d'alimentació, necessitats bàsiques, com pot ser des d'ajudes d'ulleres fins a ajudes de, no sé, de la higiene, de neteja, material escolar, vull dir que és una campanya molt transversal. Mm. Per tant, ara que ja estem una mica amb la sensació post-pandèmia, almenys a nivell d'activitat, recordar que les necessitats socials són diferents, però encara hi són, no? D'alguna manera aquest és el missatge. Sí, sí, i ho diem molt al món social, no? La pandèmia sanitària, l'emergència sanitària, està com començant a anar de baixa, no? Tenim bons indicadors, però l'emergència social arrossegarà cua durant bastant més de temps, sí. Uh-huh. Abans vèiem també en el vídeo que hi ha moltes maneres de participar en aquesta marxa, assequible per tothom aquesta ruta, diríeu?
Jo crec que sí, que és una ruta, com ens ha explicat l'Anna, des de 8 quilòmetres i mig, un desnivell de 280 metres, o sigui, que no hem d'anar a pujar muntanyes. Molt planera. Molt planera. Mm. L'idea és això, que hi pugui participar tothom, anar-hi amb famílies, un dia de trobar-te amb amics i dir, avui anem a compartir aquesta marxa, i després s'acabarà amb un bon esmorzar allà al centre esportiu de Santa Pau. Sí. Mm-hmm. Que la sortida i l'arribada és allà al centre esportiu de Santa Pau. Mm-hmm. I és pensada en això. Llavors, les inscripcions els podeu fer online, recomanem que es facin online, o si no, mitjoret abans, encara en farem de presencial. Però sí que a vosaltres us anirà bé, com amb totes les activitats ara, tenir aquesta previsió, no? Sí. Potser? I llavors, quan es faci la inscripció online, també si algú diu jo no puc venir a caminar però vull participar, hi ha el dorsal zero, i llavors pots inscriure't a la cursa amb el dorsal zero. Per fer l'aportació solidària, en aquest cas sense caminar. O córrer, no? Perquè també es pot fer corrents, tot i que no hi ha aquest missatge competitiu, no? Com veiem abans. Sempre hi ha un primer grup que surt corrents i que ho fan com un entreno, que vull dir que també es pot aprofitar, no?, aquest moment d'un itinerari marcat, que és fàcil de fer, i tant. I a veure, expliqueu-nos una altra cosa que segur que li haurà cridat l'atenció a la gent, aquestes patates d'Olot al final, això és cert? Sí. Sí? Sí. De fet, ja és un tret característic de la nostra marxa i jo crec que tenim un grup de fans de les patates d'Olot perquè venen per les patates, no? És la marxa de les patates. Si no ho havíeu explicat, sí. Potser altres potser anys no. Que havíeu vingut a parlar no. De la marxa. Sí, ja des del primer any que ho fem, perquè vam dir volem buscar un tipus d'esmorzar diferent que cridi una mica l'atenció i va agradar moltíssim des del primer any. També hem pensat en persones que siguin vegetarianes o veganes, tenim altres formats i altres opcions, però sí que la majoria menja patates d'Olot a la brasa, diguéssim, amb un pa amb tomata, i agrada molt, eh? Bueno, i hem d'agrair molt perquè sí. Ja hi ha un grup de voluntari any rere any que ja són els encarregats d'organitzar l'esmorzar, de fer-nos sí. Les patates, i un altre grup que ja són els que fan el pa amb tomàquet, i que, bueno, sense aquest grup de voluntaris seria impossible sí. de que aquell dia doncs poguessis atendre tota la gent que ens arriba. Un altre motiu per animar-se aquest 7 de novembre. De fet, Marta, explicàvem l'any passat que no es va poder celebrar. Per vosaltres també és important, no?, poder tornar a recuperar aquesta normalitat, tant per el punt de trobada que representa com econòmicament. Sí, perquè és això, la part econòmica evidentment és molt necessària, però per nosaltres és un dia molt festiu, és molt alegre, és un dia que lliga amb tots els valors de Creu Roja, no? Fem salut, fem natura, fem comunitat, aleshores ens agrada molt, aquest dia ens ho passem molt bé, sí. Disfrutem molt. Doncs esperem que la gent també vingui a passar-s'ho bé, però sobretot a col·laborar per les persones que ho necessiten. Enhorabona per tota aquesta feina que feu cada dia, també quan es veu al carrer i a tota la comarca, aquesta vegada a Santa Pau. Que vagi molt bé la marxa i recordem, si us sembla, a través de la pàgina web, les inscripcions, Marta? A través de l'Instagram, a l'Instagram de Creu Roja Garrotxa, allà hi trobareu l'enllaç per accedir a les inscripcions. També, si algú té algun problema, durant tota la setmana que ve, inscripcions manuals a la seu de la Creu Roja, els matins, de 9 a 2 i el dimecres a la tarda. Doncs apuntat i confiant en aquest èxit de la marxa, esperem que tingueu moltes patates preparades per diumenge i que el temps us respecti, que això també serà important per gaudir-ne al màxim. Gràcies a totes dues. Molt bé, gràcies. Adéu. Nosaltres tanquem la finestra d'avui. Veieu que som una comarca solidària i avui la finestra n'és una mostra. Tanquem de moment la paradeta i tornem demà. Que vagi bé. Adéu-siau.